Hola, estem aquí a l'Advanced Driving Center en el circuit de Barcelona, Catalunya, per presentar-te el nou Renault Captur híbrid endollable. Hola, anem a provar el nou Renault Captur e-Tech. Per això anem a realitzar un test de diferents proves: slalom, frenada simètrica, frenada doble obstacle i frenada en curva. Anem a veure què tal va aquest Renault Captur. Hola, aquí tenim avui aquí amb nosaltres el nou Renault Captur e-Tech. e-Tech és la denominació que fa servir Renault per als seus vehicles electrificats. Aquesta unitat és un vehicle híbrid enxufable. Us parlaré de diferents punts de vista. Primer de tot del comportament, de l'equipament, però si més no d'aquesta unitat en concret. Això és un vehicle del segment B, SUV. És un vehicle de segona generació, en el qual crec que han fet una gran feina a Renault, i ara us explicaré per què. Unitat aquesta que tenim aquí. És un vehicle amb un motor de 1.600 centímetres cúbics i 90 cavalls de potència. Després disposa d'un motor elèctric que arriba al voltant dels 50 cavalls de potència. I després incorpora, que això és curiós, a diferència d'altres models, d'un generador d'alt voltatge que fa de sincronitzador a la caixa de canvis. Al final és un conjunt de que disposem al voltant dels 160 cavalls de potència, i aquests 160 cavalls de potència són suficients per fer moure aquest Renault Captur. Després, el que es refereix al comportament del vehicle. Aquest comportament del vehicle, a diferència del seu antecessor, han fet una gran feina, sobretot a la suspensió, al pont de darrere, que porta MacPherson independent. Això, juntament amb la llanta 18 i aquest perfil, fan que en carretera sigui un comportament bastant noble. Tot s'ha de dir, aquest vehicle, respecte a l'anterior, és 3 centímetres de distància d'eixos més gran, 2 centímetres més ample i alguna més alt. Això per una persona, en el que es refereix a habitacle d'una alçada mitjana, és ideal. Per una persona bastant més alta, doncs tindria alguna dificultat per trobar la posició ideal. Jo personalment m'he trobat bastant còmode amb aquest vehicle. Després, en el que es refereix al comportament, ja ho hem dit, bastant noble. M'he portat una grata sorpresa, perquè pensava que era un vehicle bastant torpe, que tenia dificultats per moure's en carretera revirada, però al final no. Al final m'ha agradat bastant. I dos, us vull parlar també de l'equipament. L'equipament disposa d'una pantalla central, tàctil, a la qual pots manipular-la. És bastant fàcil de manipular i disposa de diferents tipus de conducció. La Pure, Sport i MySense. Si vull un vehicle totalment tèrmic, de combustió, si vull un vehicle 100% elèctric o si vull un mixta. Al final, aquest vehicle en concret disposa d'una bateria de 9,8 kWh. La podem tenir carregada amb 5 horetes, o sigui que això és d'agrair. Després, al final, què podríem dir? Doncs bueno, que jo al final m'he portat una grata sorpresa, és un model que m'ha agradat, l'estètica, el comportament, la nota, des del meu punt de vista, és bastant bona. Salutacions!
Doncs així ha estat el test drive del nou Renault Captur híbrid endollable. Esperem que us hagi agradat, però abans de res recorda, dona-li a subscriure't perquè així rebràs totes les notificacions dels nostres vídeos. Ens veiem!